Ens trobem en un món irreal, on la joventut domina la Terra i la gent gran han esdevingut autòmates. Entre aquesta societat juvenil hi trobem rivalitats de la mateixa manera que existien abans. Ens trobem a Valàquia el 1986. Valàquia, comunicat amb Dobrutxka, canvi. Aquí Dobrutxka, canvi. M'han descobert, m'empaiten, i us he de comunicar que Valàquia té el seu poder, un invent que ens pot perjudicar. Què es tracta? Un desclateixent... Suslik, Suslik, aquí Dobrutxka, Suslik, Suslik. Bé, ja som a Valàquia. Comença la missió. Comença el perill. Simple. Per on comencem? Anem a esbrinar on viuen els científics. D'acord. Civil? No, A l'estat major. tampoc. Al llistí de telèfons. Què et sembla? Molt bé. No, Manol, jo. Què dius? Que podríem buscar les adreces al llistí de telèfons. Sí, estic d'acord amb tu. I un cop que tinguem l'adreça, com sabrem quin dels noms pertany al que nosaltres busquem? Anirem preguntant casa per casa. D'acord.
Mà es posen en camí per a cercar el següent científic, indicats per l'adreça que tenia la Nàdia apuntada en un reguer de gent. Tens algun pla, Ivan? Home, podria intentar infiltrar-me a la casa del Rusman. Ah, bé, d'acord. I jo em quedaré aquí amb la Nàdia. Emmordir! I ja pujo per la reixa. Nosaltres ens quedarem per aquí. Bé, jo n'he prou per avui. Me'n vaig.
L'endemà, al matí, Qui sou? Qui ets? No t'ho res. On estàvem esperant? Doncs quina paciència, tu. Puja com un. Entreu aquí. Què fem amb aquests? Amb la vostra mania d'estar incomunicats, ara no podem avisar ningú. Qui sou? Policia! Hola. Estic buscant uns individus que han entrat aquí. A dalt en tenim 3 de tancats. Anem-los a veure. Va donar l'adreça per una prova. Ja que les investigacions han estat frustrades, aquí hi hem de... Què desitgen? Me penja negro? Un moment, surt la senyora. Què volen? Voldríem parlar amb el seu marit. Fa 2 mesos que va morir. Adeu. Ostres, Goita, Genigro, la seva làpida. sí, certament, està ben mort. Bé, Ivan, aquí som. Tens raó. No et pots treure del cap la Nàdia, oi?
Neusica Guitar com a Nàdia, Carla Rivera com a Àlex, Jordi Sabat com a policia i científic Buco, Josep Acamà com a científic d'ús manual dels personatges, Jordi Gual com a cap dels serveis d'espionatge de Dobutspa. I com a actors secundaris,